L'Associació de la Premsa Local de Menorca ha celebrat aquest cap vespre a Es Mercadal la 17a festa anual a la qual ha participat el director general d'IV3, Andreu Manresa. El periodista que representa l'ens públic de ràdio i televisió ha defensat la feina d'aquestes publicacions, ja que no pel fet de ser mitjans locals les seves informacions deixen de tenir transcendència per a la gent del seu poble. El dia ja només queden 4 revistes, Sull de Sol, Xerra i Xala, Sauba i El Iris, quan fa pocs anys n'hi havia 10. Reivindiquen que escriuen en català i necessiten més ajuda pública per poder subsistir. A més, aposten per endinsar-se en el món digital per poder competir amb altres mitjans. Jo crec que haurem de fer reemplantejaments, aprendre del que fan els altres i intentar fer algun canvi per poder sobreviure i seguir fent la feina que és informar.